Bon dia a tothom. Dins la vida cal saber el que volem. Un cop que sabem el que volem, ho hem de dir. Això és evident. I després de dir, cal tenir la força i la voluntat de fer. Aquest dia de la putonejada ja serà un bon dia per dir això, efectivament. A la gent t'estimi i també a la gent volem que la nostra llengua i la nostra cultura sigui protegida com cal, per necessitat, per obligació. Vet aquí el missatge. Dins la vida hi ha coses que hem de dir i de demostrar. Aquest dia serà un dia per fer això. Moltes gràcies a tots.